Us vaig a fer un vídeo sobre com gravar veu fent servir la Padlet, val? El primer que heu de fer és instal·lar-vos aquesta aplicació, la Padlet, sí, engego, val? Aquí hi ha totes les meves Padlets. Vosaltres no us... Vosaltres tot això no us sortirà, sí? A vosaltres us sortirà directament la Padlet, sí? Doncs aquí a Radio Àgora. Aneu a Radio Àgora. Oh, Déu meu! Doncs aquí a Radio Àgora veieu que hi ha presentacions del programa, això ja està fet, ja ens ho vam repartir. Recomanacions de llibre en falten moltes perquè només en tinc una. Lectura de petits fragments en falten molts perquè no en tinc ni un. I la despedida en Lluc ja em farà l'àudio, val? Ja vam quedar. Per tant, aquí anem a recomanar un llibre. Me'n vaig aquí, veieu que aquí no hi ha... Me'n vaig aquí als 3 punts, sí? I què m'interessa? Voice, gravar la veu, no? Doncs ara agafo i quan jo vulgui parlar, pum, doncs em poso a parlar. Val? Què passa? Ja sé què passa. Val. Sí? Heu vist? No puc fer el tutorial i gravar la veu al mateix moment, No em deixa. Val? En tot cas, un cop ho tingueu, agafeu i si heu de clicar aquí, després guardar-ho i publicar-ho, val? Va, vinga.